Bona tarda. Doncs aquest simulacre es fa amb un curs en què l'instrument principal és un maniquí que simula l'anatomia d'una dona que està a punt de donar a llum, nadó inclòs. Es tracta d'un curs en què s'aborden les denominades emergències obstètriques, és a dir, tots aquells escenaris en què un part no surt com hauria de sortir, i està dirigit a tot tipus de professionals que estan presents a la sala de parts. Estem parlant de matrones, estem parlant de pediatres, de neonats, de l'equip d'infermeria, d'anestesistes i també, per exemple, dels metges residents, que precisament també s'estan formant. Aquí, a l'Hospital General de Granollers, aquest curs està sent molt ben rebut, i és que el simulacre, a banda de fer aquest exercici pràctic en un entorn controlat en què és l'escenari més real possible, ve acompanyat després d'una reflexió, d'una anàlisi dels resultats, és a dir, veure què és el que s'ha fet de tot això, què s'ha fet correctament, què és aquells aspectes en els quals es podria millorar, i sobretot entendre quins són els límits de l'exercici, perquè al final un simulacre és això, proper a la realitat, però la realitat ja sabem que en ocasions pot arribar a superar a la ficció. Sigui com sigui, aquí a l'Hospital General de Granollers el curs està rebent molts elogis. El que es fa és reproduir una situació real, amb la que es podrien trobar els professionals en el seu dia a dia en el lloc de treball, i exercitar aquestes habilitats, l'actuació, en un entorn de simulació controlat. Això permet que els professionals, els participants, agafin seguretat i puguin entrenar-se per després poder fer front a les situacions amb les que es troben en el seu dia a dia. És una manera de d'aprendre que no de forma convencional, és a dir, amb un taller teòric tu aprens uns coneixements, els integres i després te'ls emportes a la pràctica, sinó que aquí, des de la pràctica, es fa la reflexió i després t'emportes què és el recollit d'això per portar-ho en aquella sala de parts. I per demostrar l'eficàcia d'aquest curs, d'aquesta formació, anem a posar algunes xifres. L'any 2023 a Catalunya van néixer més de 54.400 nadons, però permeteu-me que em fixi en les dades del 2022 perquè les podrem desglossar. Aquell any van néixer 55.760 nadons a Catalunya, parts dels quals 7.690 van ser distòcics. Què és un part distòcics? Doncs són tots aquells parts en què es va requerir d'intervenció per part del personal sanitari, sigui alguna maniobra o algun tipus d'intervenció quirúrgica. Però hi ha moltes altres dades. D'aquest total de naixements també n'hi va haver més de 3.800 que van ser parts prematurs, 205 parts múltiples i més de 14.500 cesàries. Per tant, tot tipus de possibilitats per les quals els professionals, com els d'aquí, de l'Hospital de Granollers, s'han de preparar. Per últim, el 2022, aquí on ens trobem, a l'Hospital General de Granollers, es van atendre 490 parts, i estem convençuts que a partir d'ara, gràcies a aquest curs, seran parts cada vegada més segurs.